Aquest cap de setmana hem recorregut el Pantà de Canyelles, un dels embassaments més grans de Catalunya, i us puc dir una cosa, ha estat una de les millors rutes en caiac que he fet mai. Ho he fet amb la meva gran companya de viatges, Laura Soler, i amb l'ajuda d'en Xavi, de Kayaking Mont-rebei, pioner del piragüisme en aquestes aigües. També hem llogat els caiacs a en Pau i la Maru, que avui continuen aquest gran projecte. En Xavi ens ha apropat fins a l'extrem sud del pantà i ens ha explicat tots els detalls de la ruta i ens ha donat molt bons consells abans de començar. Hem carregat els caiacs i ens hem endinsat en unes aigües d'un blau turquesa espectacular, envoltats de grans parets de roca calcària i racons amagats. Si hi ha un lloc que ens ha deixat sense paraules és la Serra de Finestres, coneguda com la Muralla Xina d'Aragó, una doble muralla natural de roca, pràcticament vertical, única a la península. Allà vam desembarcar, ens vam refrescar amb un bany i vam pujar caminant fins al poble abandonat de Finestres, un indret que sembla aturat en el temps, amb carrers, cases en ruïnes i unes vistes espectaculars sobre la muralla. A l'endemà vam posar rumb al segon gran protagonista de la ruta, el Congost de Mont-rebei. Ens vam posar el casc i vam palejar entre grans parets de roca, un lloc que impressiona des de qualsevol perspectiva, però que des del caiac és senzillament màgic. Si us agrada el caiac de travessia, aquest és un lloc que hauríeu de visitar almenys una vegada a la vida. Nosaltres hi tornarem.